Gent, avui una cosa nova. De les poques fires que hem aconseguit que es facin aquest any dels nostres amics i herois de Eixarcolant, una de les millors fires de tota Catalunya. La jornada de les plantes oblidades, un lloc on pots aprendre a fer show cookings de plantes com les ortigues, on podeu aprendre d'aquelles plantes del rodelar, tot aquest tipus de coses, d'aquelles plantes oblidades, una fira de tot això, una fira exquisida, on trobeu parades que posa de quines plantes estan fetes les coses, molts llibres molt interessants, moltes xerrades superinteressants, uns autèntics herois, Eixarcolant, una fira per disfrutar. Els anys següents no falleu a Igualada. Tenim l'honor d'estar amb el fundador de la fira, l'ideòleg... Un dels grans. Home, digue-li com vulguis. Quantes porteu? Aquesta és la cinquena. Cinquena, Déu-n'hi-do. Cinquena jornada de les I un any que té collons que l'hagueu fet, o sigui, que té mèrit, El repte és haver-la fet, no? La plantejament era la jornada, si es pot fer, nosaltres la farem, i la farem ben feta, i creiem que realment ha anat molt bé i tothom està molt content. I és emprenyable, com sempre. Fes-me 5 cèntims. Per què és recomanable aquesta fira? O fes-me 5 cèntims, o alguna que ressaltis, o... Doncs bàsicament és una fira que té molta essència, al compte que són més de 100 voluntaris i voluntàries muntant-la. És una fira des de molts punts de vista, des de molts punts de vista intentem reivindicar aquestes plantes oblidades, aquestes varietats agrícoles tradicionals, aquestes plantes silvestres comestibles que han de ser un element per canviar el model agroalimentari, no? Per reivindicar que un pagès o pagesa es pugui plantar, que un artesà es pugui transformar i que puguem viure de forma més sostenible, més amb sobirania alimentària. Parlem de les plantes que a vegades trobem al mig aquí, no? A tot arreu, sí, la verdolaga, l'ortiga, la verdolaga, la majoria de gent són males herbes. Correcte, aquestes males herbes, intentar reivindicar-la, intentar que la gent les conegui, que els hi passem a por, que les fem servir i que siguin motor de canvi, motor de transformació. La jornada plantegem com un esdeveniment per remoure consciència, perquè la gent marxi d'aquí amb aquella idea, amb aquell raurau de canvi de projecte, d'idees noves, i que això es qualli, es canvi pel territori i tingui sentit. Bueno, això és el que passa quan vens a la fira. Aquest entusiasme que ell té per les herbes, doncs te l'enganxa. I surts d'aquí i em passa com a mi, amb llibres d'herbes i amb ganes de fer receptes i d'agafar... Es tracta d'això, era que creiem que entre tots, perquè repeteixo, vull dir, potser parlàvem amb mi, però l'altra coordinadora, que està aquest any que sigui la Jana, i tots els companys de la comissió organitzadora, que són més de 40, i tots els voluntaris i voluntàries, que són més de 160, pues és el que diem, no? Fer-ho amb entusiasme, perquè la gent vingui aquí i surti amb ganes de més. Ells en ple confinament, quan ja tens poc temps perquè tens molta feina, t'entretinc més, van fer allò meravellós de posar amb un guix, quan tots estaven confinats, amb un guix les males herbes al món. He de dir que jo també ho he fet allà a Barcelona i és fantàstic, és com molt revolucionari. Fer de les males herbes, doncs, un element de dignificació també, no? Dignificació, també és una metàfora. Una metàfora. És una metàfora. Moltes felicitats. Moltes gràcies. Anem a donar voltes. Va, perfecte, anem a donar voltes. M'alegro molt de veure't. És que anava a pensar, com a Marciano... Sí, ja, a mi m'ha passat.